És una imatge que l'estava observant, fascinada per la quantitat de teseles i els detalls que ens en ofereix del rostre, com a través de les teseles veiem les joies, també aquest gest tan subtil de la mà. I voldria dedicar la sessió d'avui a parlar-vos del mosaic. És un art tan exquisit, i així el consideraven els romans, que pensaven que únicament podria ser fruit del treball de les muses. És per això que el van anomenar Musius, mosaic. I si hi ha una ciutat on el mosaic n'és el protagonista, aquesta és la ciutat italiana de Ravenna. Per tant, avui m'agradaria poder oferir-vos un petit viatge, ni que sigui de forma virtual, mental, a la ciutat de Ravenna. Però posem-nos en context. Ravenna va ser des d'antic una ciutat amb una situació estratègica extraordinària. Entre els Apenins, el mar Adriàtic, va fer que ja en el món romà esdevingués una ciutat on s'hi va desenvolupar, sobretot, les bases navals. I l'emperador Honori la va convertir en la seu de la cort imperial. Sens dubte, però, qui la va portar al major grau d'importància va ser la germana d'Honori, Gal·la Placídia, qui emprendrà tota una sèrie d'activitats culturals, encarregarà edificis i la convertirà en un gran centre artístic, però també en la capital cultural cristiana del moment. Amb la caiguda de l'imperi romà, però, seran els ostrogots qui ocupin els territoris a l'entorn de Ravenna i Teodoric la convertirà en la capital del seu regne, el regne ostrogot. I ja al segle VI serà Justinià qui conquereixi la ciutat. Justinià era l'emperador de Bizanci, per tant estem parlant de l'imperi romà d'Orient, i Ravenna es va convertir en la principal ciutat dels dominis bizantins de la península itàlica. Per tant, doncs, podríem dir que entre el segle IV i el segle VIII, Bizanci viu el moment de major esplendor i, sobretot, el moment en què es construiran grans edificis colrats de mosaics. Això va fer que l'any 1996 alguns d'aquests edificis, 8 concretament, adquirissin aquesta declaració de patrimoni de la UNESCO. No obstant, abans d'entrar a Ravenna i a descobrir-ne els seus mosaics, parlem una mica d'aquesta tècnica. Sembla que el mosaic ja hauria estat utilitzat en temps dels sumeris, s'utilitzava bàsicament per al paviment, però també pel recobriment dels murs, i la unitat fonamental del mosaic és la tesela, o sigui, la peça del mosaic. Unes peces que poden ser de pedra, poden ser de ceràmica, també de pasta vítria, però aquest art del color, perquè el mosaic és un art del color, com ho és la pintura, com ho és l'esmalt, esdevé l'època, tindrà la seva època daurada en l'imperi bizantí, que utilitzarà el mosaic bàsicament per convertir-lo en el vehicle del missatge religiós, en aquest cas ortodox, i de l'altra banda un instrument, convertir-lo en un instrument de propaganda del poder imperial. Centrem-nos, però, en els mosaics de Ravenna, amb el desig, sobretot, que algun dia ens hi pugueu acompanyar i puguem parlar d'aquests mosaics in situ. De moment, només podem conformar-nos en fer-hi visites virtuals, veure'n imatges a través de vídeos, i és per això que des del lloc web de l'Oficina de Turisme us recomano que pugueu fer sengles visites virtuals a tots aquests edificis, o bé a través també dels diferents vídeos que trobareu desenvolupats en
en l'enllaç i els seus enllaços poder fer aquests visionats dels mosaics. Hem dit, però, que són 8 els edificis que conformen o estan en aquesta llista del patrimoni de la humanitat. Avui, però, ens centrarem només en 3 i us preguntareu per què en 3 edificis. Doncs bé, aquests 3 edificis són el Mausoleu de Gala Placídia, l'església de Sant Apol·linar Nuovo i l'església de Sant Vitali. Per què només 3? Doncs bé, perquè cronològicament cadascun d'ells correspon a una etapa diferent, el domini romà, el període ostrogot o bé ja la ciutat de Ravenna essent territori de Bizanci. Per altra banda, perquè a nivell arquitectònic responen a estructures arquitectòniques diferents i això ens permet veure plantes, alçats, però també un mosaic aplicat a murs i estructures que són diferents. I finalment, perquè no tots els mosaics, però sí uns petits fragments dels mosaics d'aquests 3 edificis ens permeten veure temàtiques i decoracions o ornamentacions diferents en murs i vària. Per tant, abordem aquests 3 edificis. El primer d'ells, el Mausoleu de Gala Placídia. Com m'explicàvem, l'any 402, Honori converteix o fa que Ravenna esdevingui la seu de la cort imperial. I el paper més important, a més de l'emperador, el tindrà la seva germana, Gala Placídia. Ella encarrega un mausoleu perquè s'hi puguin enterrar tant ella com el seu germà. Planteja un edifici de planta de creu grega, amb un braç una mica més desenvolupat, i l'interior d'aquest petit edifici estarà recobert de mosaics. Uns mosaics que trobarem en els timpans de cadascun d'aquests 4 braços, amb temes com el Crist com a bon pastor, també referències a la figura de Sant Llorenç, el seu martiri i amb els seus atributs, i una cúpula preciosa, tota ella blava, centrada en la figura de la creu i tot d'estrelles al seu voltant. Malgrat que aquests mosaics són molt interessants, en aquest cas a mi m'agradaria centrar-me en un detall, i és que bona part d'aquesta coberta de mosaics és una gran superfície de blau indi. I entre aquestes teseles blaves hi ha tota una sèrie de decoracions florals que en remeten als teixits orientals. Semblen estampats, semblen brocats, semblen brodats de teixits orientals, sassànides, en què aquest color blau es combina amb teseles daurades, amb teseles vermelloses, que el fan d'un preciosisme extraordinari. La segona de les esglésies o dels edificis que m'agradaria destacar és Sant Apol·linar Nuovo. En aquest cas és una construcció encarregada directament per Teodoric, monarca ostrogot, per poder implantar el culte arrià a Ravenna. Arquitectònicament molt diferent al Mausoleu de Gala Placídia perquè en aquest cas estem parlant d'una planta basilical, per tant d'una nau central separada de les laterals, i en aquest cas tampoc tots els murs estan coberts de mosaic. El mosaic se centra en els murs que es troben sobre els arcs que separen la nau central de les laterals. Aquests mosaics es distribueixen en 3 registres. A nosaltres ens interessen els 2 registres superiors perquè l'edifici en temps de Bizanci va ser molt modificat i s'hi va afegir un 3è registre. Per tant, ens centrem en aquests 2 registres superiors en els que hi trobem unes escenes dedicades a la vida i a la passió de Crist en el registre superior, unes escenes que són 26 en total i que estan separades per petits panells on hi apareixen uns coloms i una creu, i un registre mitjà en el que hi trobarem 36 figures de profetes, de sants, que han estat difícils d'identificar. Ens interessa, però, de veure
que aquests dos registres i les imatges que hi podem trobar, sobretot les de la vida i passió de Jesús, tenen referències molt clarament paleocristianes, per tant, d'un art, un pèl anterior. I finalment, centrar-nos en l'església de Sant Vitali. L'església de Sant Vitali és una església de referència al món de l'art. Primer, de referència respecte a l'art bizantí i de l'altre, de l'art cristià de l'edat mitjana. Tot i que la construcció va ser iniciada en temps ostrogot, tot el que serà la decoració es farà ja en temps de l'emperador Justinià, que és també qui l'acabarà consagrant, o en temps del qual s'acabarà consagrant. L'edifici és extraordinari arquitectònicament parlant. És un edifici de planta centralitzada, però desenvolupat en alçada als seus murs, amb entrants, sortints, per tant, jocs de volums en el seu interior que el fan molt, molt, molt extraordinari. En aquest cas, els mosaics estan concentrats en el que seria l'absis, un d'aquests volums que creix és l'absis, i tots els mosaics es desenvolupen en aquest espai. Per començar, un intradós d'un arc que ens permet entrar en aquest absis on hi trobem en mosaic les figures dels apòstols. Encara després, als murs laterals, la presència de dues històries vinculades al món del sacrifici de l'Antic Testament, el sacrifici d'Isaac i el sacrifici d'Abel. Evidentment, són una referència clara al sacrifici del fill de Déu, de Jesús, i la coberta quadripartita d'aquesta zona hi trobaríem el tema de l'anyell de Déu. Però, sens dubte, és a la conca absidal on trobem els mosaics més interessants. Al quart d'esfera que tanca aquest absis hi trobaríem una Maiestas, però el que ens interessa més són les zones que queden a banda i banda de l'altar. Just en aquesta conca absidal hi trobarem les escenes en les que l'emperador Justinià i l'emperadriu Teodora ofereixen les seves ofrenes al Crist en Majestat i a Sant Vitali. És, doncs, en aquest punt en què aquests mosaics, que fins ara havien tingut un contingut religiós, adquireixen també un contingut polític, un contingut de propaganda política, amb l'objectiu d'elevar, evidentment, el poder imperial. Aquests dos seguicis dels emperadors són uns seguicis on les figures són frontals, hieràtiques encara, però hi ha un petit element discordant, sobretot si ens fixem en els rostres dels emperadors. El museïcista s'ha pres la llicència de, en aquest punt, poder fer sengles retrats de Justinià i Teodora, fins i tot buscant una certa idealització de les figures dels emperadors, mostrant-nos els seus rostres, els seus símbols, els seus atributs. Però aquesta llicència de realitat es deixa sentir encara més en el seguici de la cort de Teodora, en què inclou cortinatges, inclou brodats, inclou joies, inclou gestos que la fan una escena molt més propera, més femenina, més cuidada, però també més exquisida. Doncs bé, amb aquests dos panells dedicats als emperadors Justinià i Teodora, acabem amb aquesta descripció dels mosaics. Esperem que n'hagueu gaudit, sempre però desitjant que algun dia els puguem gaudir in situ, i només dir-vos per acabar que us cuideu molt. Moltes gràcies.